Cada cop hi ha més activitats que abans no s'ensenyaven i únicament s'aprenien de forma autodidacta i sense pistes especialitzades. Per la gran demanda del jovent, que els practica sense cap control, van apareixent escoles que cobreixen aquest buit i giren per tot Catalunya organitzant estades i campus especialitzats. Aquest és el cas d'un Gravity Board, una escola de Barcelona sobre esports extrems que fins al 31 de juliol està oferint un campus d'skate al Maresme, on enguany han escollit Arenys per portar-lo a terme. A les pistes d'esquí Parc Arenys, a l'Avinguda Europa, darrere dels departaments Catalunya, s'està celebrant un campus especialitzat en skate, tots els dilluns i dimecres de 5 a 7 de la tarda. Està obert a nens i nenes de 8 a 16 anys, on estan separats en dos grans grups segons el seu nivell, alt o d'iniciació. Amb un professorat molt jove i entès, els mostren trucs, tècniques i seguretat, on tothom sempre pot millorar, sigui quin sigui el seu nivell. Per als que comencen, els ensenyen a familiaritzar-se amb les pistes, el material, els patins i la base, lliscaments, equilibris, mini-ramp, street. Amb els que saben més, els ajuden a assolir progressions, en street i en rampa. Tot qui vulgui aprendre a volar amb un skate ara té la